En el meu cas, el meu primer càncer, perquè n'he passat dos, de mama va ser el desembre del 2015, que em van diagnosticar a través d'un control que tenia un càncer de mama en el pit dret. A partir d'aquí, doncs, bueno, el típic, et fan la biòpsia, et valoren què és el que tens exactament i valoren el tipus de càncer que tens, perquè n'hi ha de diferents tipus. A nivell personal no em va sorprendre aquest diagnòstic perquè jo, tots els meus antecedents familiars han sigut mare, tieta i àvia, totes tres han mort per un tema de càncer de mama. Per tant, no em va sorprendre aquest diagnòstic i vaig passar tot el procés. Era un que els diuen triple negatiu, vol dir que no té cap component hormonal i, per tant, no hi ha un tractament posterior. És a dir, és cirurgia, en el meu cas vaig tenir sort, em van treure el tumor, tot un tractament de quimioteràpia, radioteràpia i creuar els dits, perquè no hi ha un tractament posterior, només és això i prou. A partir d'aquí, al cap de 2 anys, amb un altre control, em van diagnosticar un segon càncer al pit esquerre, que a més era diferent, aquest sí que era hormonal, i és el que comporta tot el tractament, en el meu cas, una altra vegada passa per la quimio, passa per tota la radioteràpia i posteriorment tot un tractament que inicialment em van dir 5 anys, ara ja l'any que ve em portaré a 7, un tractament per inhibir els estrògens del cos, perquè era aquest, que és el que comporta tots els problemes de dolors i malestar tots aquests anys. Els efectes secundaris que m'ha comportat aquesta medicació, és com tornar a passar una segona menopàusia, ara que està no tan de moda, però que es dona tanta visibilitat al que passa a la menopàusia, és que és com passar una segona menopàusia, és a dir, t'inhibeixen tots els estrògens del teu cos i, per tant, és com una segona menopàusia, que està molt poc visibilitzada. És a dir, tothom parla dels efectes de la menopàusia, però he sentit molt poc parlar de les dones que estem amb aquests tractaments, tot això el que comporta. Sofocos, dolors, la libido, com que hi ha moments que no saps ni el que és, etcètera. I tot això no se li està donant, des del meu punt de vista, la suficient visibilitat. A més que vas al metge, et fa els controls i parles de tot això, i no és el seu tema. I, per tant, és com jo tinc la sensació que en aquest aspecte estem com una mica perdudes. Per tant, agraeixes molt aquestes iniciatives que ha tingut l'Hospital del Mar, juntament amb l'Ajuntament d'aquí de Caldes i amb les Termes Victòria, a veure si fent sessions amb aigues minerals ens serveix per millorar tots els temes, de millorar tots aquests temes. En el meu cas, tinc que dir que sí que he notat una certa millora. Dormo molt més bé les nits, perquè si no et despertes contínuament. No tinc tants dolors articulars com tenia. El meu dubte està que quan acabi això, si tindré que seguir fent tota la vida per seguir tenint els mateixos efectes o no. Veurem què passa quan acabem de fer-ho. Però en principi jo penso que sí que tinc una lectura molt positiva de tot el que estem fent aquí. Si faig una reflexió quant a la part mèdica, quin suport tens un cop ja estan operat i tal, quin suport tens, és cert que per part meva, el meu oncòleg, he tingut tot el suport del món amb el tema del càncer. Però quan li dius, escolta'm, és que jo em noto que ostres, que tinc dolors, és que és normal, és que noto que, ostres, no tinc la libido que tenia abans, amb això no et puc ajudar. És a dir, tens moltes carències en aquest aspecte, que igual ara ja tot això s'ha millorat, però jo ho explico des del meu punt de vista. I parles amb gent aquests dies que hem parlat i una miqueta tothom se sent igual. Una miqueta perds la concentració, una sèrie de coses que no tens, que abans no t'havien explicat. O sigui, quan comences un càncer t'expliquen que et caurà el cabell i poca cosa més. Suposo que també és una manera de... No tothom té els mateixos símptomes i, per tant, no cal dir a tothom que tindrà dolors quan hi ha gent que igual no els té, o que vomitaràs quan hi ha gent que igual no vomita. I els tens que anar descobrint tu pel teu compte. Però és dur. En el meu cas, com que m'he trobat que no tenia aquest suport posterior al tractament i era una miqueta, m'he tingut que espavilar. Com m'he espavilat? Doncs he fet coses pel meu compte. És a dir, clar, una de les conseqüències d'aquesta medicació
és que tens osteoporosis, o en el meu cas m'ha provocat osteoporosis. Què passa? Et diu, bueno, doncs ara ens dedicarem per l'osteoporosis. Doncs no vull, perquè tots són efectes secundaris que et donen solucions per aquells efectes secundaris i en tens més. Què he fet o estic intentant fer? Doncs guanyar massa muscular i per tant enfortir els ossos. De fet, l'última densitometria que em van fer va sortir una miqueta millor que l'anterior. Millor en el sentit que la primera era diagnòstic risc molt alt i ara l'última de l'any passat va ser risc alt, o sigui, el molt ja me'l vaig treure de sobre. Per tant, això t'anima a dir, doncs segueixo fent exercicis de força, que els faig 2 cops a la setmana dirigits amb un monitor, que he guanyat moltíssim, intento amb un nutricionista millorar el tema de l'alimentació, que penso que és superimportant, i t'ho expliquen molt per sobre. Des del meu punt de vista, una de les contradiccions que hi ha és que tothom té massa el seu ego. És a dir, la medicina tradicional té el seu ego i la medicina alternativa té el seu. Si tots fossin capaços d'ajuntar esforços, jo penso que tot és compatible. La medicina tradicional, de la qual jo no penso renunciar perquè no estic mentalment preparada per passar, però també és important de dir, amb què podem ajudar nosaltres. Perquè per mi és molt important una cosa, o sigui, el càncer de mama, com tots els càncers, la realitat no la pots canviar, és la que és. El que tu tens que fer és intentar gestionar aquesta realitat el millor possible. I no des del victimisme, si dir, fem-ho des de la part positiva. Què puc fer jo per mi mateixa? No deixar-ho tot en mans dels metges, sinó que dir, jo des de mi mateixa què puc fer, què puc aportar? I penso que es poden aportar moltes coses. De fet, afortunadament, hi ha molta gent que està fent coses pel seu compte i penso que cada vegada més. Però seria ideal que també els metges poguessin dir, mira, vés en aquesta nutricionista, pren aquestes herbes que poden anar bé. Què et diuen quan li diuen que prens herbes? És que científicament no està comprovat que vagin bé. Ostres, hi ha coses que científicament estan comprovades que tenen moltes causes, que tenen moltes mancances també, no? Siguem capaços d'ajuntar-ho tot una miqueta. Aquest és, amb tots els respectes per tothom, aquest és el meu punt de vista amb el que jo m'he trobat. I a mi m'ha servit molt buscar alternatives. Va haver-hi una època, una de les coses que et passa, a mi em va passar, és que se t'adormen els dits dels peus i les mans, que vaig provar i em va anar molt bé de fer acupuntura. Vaig fer acupuntura i em va minorar molt tots aquests efectes. Per tant, hi ha coses a fer. I l'important és tenir tu els ànims de dir, vinga, va, jo per mi mateixa, què puc sumar amb el que m'estan dient els metges? Hi ha una cosa que a mi no m'agrada, i és que, per exemple, càncer de mama, vinga, tranquil·la, si tu vols, pots. Hosti, no és veritat. Hi ha gent que vol i no se'n surt. I posa tot el seu empeny. Per tant, és molt difícil dir... Jo tinc una coneguda que ja fa molts anys que va morir amb 20 anys d'un càncer de mama i recordo que em deia no passa res, me'n sortiré, perquè avui en dia de càncer de mama no es mor a ningú. Hòstia, es va morir amb 20 anys. I per tant, a vegades es diu molt a la lleugera segons quines coses i tindríem que ser moltes vegades més respectuosos amb la gent que ho està passant, perquè no tothom, hi ha gent que està feta una merda, quan amb el diagnòstic diuen, tranquil·la, que això no és res. Hosti, sí que és, sí que és. Llavors, es diu moltes vegades amb totes les ganes i amb tot el carinyo, però es diuen les coses massa a la lleugera moltes vegades. Jo ara em veig més en cor, quan algú me n'entero d'algun que ha tingut o que està diagnosticat de càncer, em veig molt més d'acord en donar-li ànims perquè l'he passat. Però si no, abans no m'atrevia, perquè tu com saps com jo em puc sentir? I llavors ho fan amb tot el bon cor, però no. Llavors, moltes vegades acompanyar és senzillament que sàpiguen que hi ets. Jo sempre dic que el millor acompanyament que vaig tenir, és que m'emociono quan hi penso, amb el meu càncer, va ser, entre altres, una excunyada meva, del meu primer marit, la germana, que viu a València. Durant tot el procés de quimio, cada dia m'enviava un WhatsApp i em deia, bon dia, carinyet, que tinguis un bon dia. Em deia, ni em contestis. Ella només volia que sapigués que ella hi era present. I això és molt important. I per descomptat, doncs la família que la tens al costat,
Però bueno, no és fàcil, no és fàcil. Per això i això que jo considero que sóc una persona molt optimista, però passes malament. Un dia estava feta pols, estirada al llit, i em trobava fatal, estava sola a casa, i de cop i volta em vaig sentir la necessitat de verbalitzar, els meus pares són morts tots dos, de verbalitzar, papa i mama, us necessito. I jo em tenia que anar sentint, papa, mama, hola, us necessito. Ara me n'enric a ratos, però en aquell moment passes malament. Però bueno, el que a mi també em va servir molt és dir, tot passa, ara estàs passant un mal moment, però tot passarà, tornarà a créixer el cabell, tornaràs a ser la d'abans, tal i qual. Però bueno, costa, jo porto 7 anys i mira, encara estic fent aquí, intentant a veure si hi ha coses i teràpies que no sigui la pastilleta, que t'ajudin a remuntar. I penso que és molt important el tema de buscar, jo estic fent força, estic anant en bicicleta, estic fent moltes coses. I tot i així, jo em considero una afortunada. Doncs, bueno, tot això es tindria que anar promovent dels propis hospitals, que sí, que ja fan coses, però penso que se'n podrien fer més. Insisteixo, jo fa 7 anys, per tant, igual les coses han anat millorant a nivell d'acompanyament, no? Però, bueno, jo com a missatge important és dir, és una cosa molt sèria, encara que diu, ara tothom se'n surt. No se'n surt tothom, hi ha gent que encara s'hi queda, i per tant, el tema aquest, si tu vols, pots, no. Tu pots voler molt i hi ha gent que no se'n surt, i és totalment respectable, perquè a sobre tenen un sentiment de culpa, hòstia, quina merda, no soc ni capaç d'ajudar-me a mi mateixa, i no és això, Una de les coses, o diverses coses, les que m'han sorprès d'aquestes sessions que hem fet, una molt agradable, i és que entres en contacte amb gent que no coneixes, però que el sol fet que estan en la mateixa situació que tu, tens una connexió especial. I sembla que els hagis conegut de tota la vida. I això és de les coses que s'agraeixen molt, per tant et fa viure amb una empatia envers els altres bestial, no? Altres coses que m'han sorprès, jo deia, bueno, és com fer aquagym però sense música, que s'agraeix molt, perquè a vegades els aquagyms d'aquelles músiques són com molt pertorbadores, però almenys a mi no m'agrada, no? I el fet que el lloc és molt agradable i que realment jo hi he notat millora. I és el que he dit abans, el dubte que tinc és quan ho deixi de fer, què passarà? Si tindré que anar-ho seguint fent sempre o què? Però per l'almenys ens han donat l'oportunitat de conèixer aquesta possibilitat i això és d'agrair moltíssim. Una de les reflexions que m'he fet durant tot aquest temps, o que em vaig fer en el seu moment, quan tot el procés del càncer, perquè jo ara no tinc càncer, no soc malalta de càncer, jo he superat 2 càncers, m'he curat i ja està. El que es tracta és que no torni un tercer, no? Per això tenim que ser actius amb tot, amb exercici, amb alimentació, amb tot. Clar, quan perds el cabell ho passes fatal. Jo, a més, la primera vegada, després de la primera sessió de quimio, me'n vaig anar a Anglaterra, que el meu fill viu allà, el meu marit m'havia arreglat un viatge per anar-lo a veure i em va començar a caure el cabell allà. Vaig tornar un 31 de desembre, després d'una setmana ni de tocar-me el cabell de fent així perquè aguantar-lo. Clar, primer que dius, vinga, rapa, em vas a la peluqueria, et rapen i et veus sense cabell, és un impacte fort. És un impacte fort, però dius, bueno, mira, no m'hi havia vist mai, si no era aquesta oportunitat, doncs no. Jo em tenyia el cabell, vas dir, bueno, ara és el moment, quan em torni a créixer, de deixar-te'l de tenyir, i ja està. És a dir, intentar sempre buscar la part positiva, no? Et fa sentir malament. I després, físicament, jo vaig tenir la sort que a mi les 2 vegades em van operar, però em van treure el tumor, per tant no he passat per el que seria una mastectomia, cosa que ho agraeixes. I una altra cosa que jo me n'enredo, bueno, mira, estic perdent els quilos que sempre dic que em sobren. Per tant, sempre intentant buscar la part positiva, no? La relació amb la parella, per ells també és molt difícil. També és molt difícil perquè es troben davant d'una situació que no han viscut mai, d'una dona que està malalta, que no sap si se'n sortirà. El meu marit sempre em deia, tranquil·la que no et moriràs, als laboratoris farmacèutics no els interessa que et moris, morta no gastes. En canvi, així et van mantenint i vas gastant. És broma, però bueno, és de les coses que a vegades sí que penses. Llavors, com em sentia molt protegida per tothom, i va ser curiós perquè jo ho vaig dir a tothom que tenia càncer,
perquè em molestava molt pensar que estava parlant amb una persona que jo no li havia dit que tenia càncer, però que ella ho sabia, però que no em deia que ho sabia. Et sents com molt tonto? I llavors jo vaig dir-ho a tothom, mira, tinc càncer, perquè això també els altres se sentien com més lliures, ja no tant la família, sinó els amics, la gent jo visc en un poble, i em va fer sentir en el meu cas millor dir-ho que no amagar-ho. Físicament, doncs, clar, et senta una merda, és que no et planteges ja com ets ni deixes de ser. Tens una prioritat, que és dir, com puc enfrontar aquest tema, com el puc superar el millor possible, però abans tornar a la meva realitat, que era la d'abans, no és aquesta. Aquesta és la meva realitat actual, però no és la que vull. Per tant, vinga, treballem per poder-la canviar el més abans possible. I vas comptant, em falten tantes, me'n queden tantes de sessions, i vas veient com pots. Posteriorment, també és dur, perquè és el que abans comentava, que és com passar una segona menopàusia. O sigui, t'inhibeixen els estrògens del teu cos i, per tant, et trobes en què perds musculatura, et costa molt recuperar aquesta musculatura, tens osteoporosis, tens que lluitar contra aquesta osteoporosis, i en el meu cas no vull, de moment, lluitar contra l'osteoporosis amb més medicaments, sinó que per mi mateixa. Per això estic fent força i ja veurem. Igual acabaré tenint-me que punxar per l'osteoporosis, però vaig retrasant. Ja porto... De fet, l'any que ve acabo amb la pastilleta aquesta, que són 7 anys, primer em van dir 5, em van dir no, que hi ha estudis que diuen millor 7. Vale, seran 7. Després passarà una altra cosa, acabaré la pastilla i llavors ens agafarà por, perquè per l'altra banda tens la sensació que aquesta pastilleta et protegeix. Què passarà quan no me la prengui? I gestionar l'espòs costa molt. Gestionar l'espòs, en el meu cas, em costa molt. I, per tant, què estic fent? Doncs vinga, va, preparem-nos, parlar amb la nutricionista, com puc canviar al màxim la meva alimentació per prendre aliments que inhibeixin els estrògens. Jo, per exemple, ja sé, per això ja m'ho han dit els metges, no puc prendre soja, ni coses que portin soja, perquè les molècules, crec que són de la soja, són similars als estrògens. I si al meu cas tinc un càncer perquè tinc excés d'estrògens, ara me'ls inhibeixen. Com sense pastilla puc seguir inhibint aquests estrògens el resta de la meva vida? I es tracta de treballar tot això. I aquí és on entra aquesta connexió entre la medicina de tota la vila occidental en la medicina alternativa i amb els nutricionistes, que ara ho comencen a veure. Però mira que fa anys que se sap, Ara comencen. Posem-nos a les piles, penso que es té que donar canya més amb això. I per la seguretat social, perquè pagant sí, però no tothom pot pagar-ho.